benvolguts. Segur que l'experiència que hem passat de confinament ha fet que molts de nosaltres hagin deixat de practicar algunes de les aficions que teníem. D'altres no, les hem pogut anar fent. Depèn. I això ja sabeu tots que una mica és la sal de la vida, fer allò que ens agrada. Avui em permetreu que us parli una mica d'una de les meves aficions, que és el cant coral. Jo canto dues corals. Segurament que vosaltres compartiu aquesta afició. I els que ho compartiu sabeu que ens han tallat, doncs bé, tota aquella possibilitat d'assajar junts, de trobar-nos. Per compensar tot això, què va decidir la nostra coral, una de les corals que canto? Enregistrar un vídeo cantant una cançó. Això, que no és gens original, perquè ho han proposat molts altres corals, era la manera que teníem de continuar practicant, esforçar-nos i sentir-nos en un grup, que és el que ens agrada. No ha estat ben bé igual, perquè això ha suposat, cantar sols a casa, que això, enregistrar-nos, escoltar-nos i veure lo malament que ho fem quan cantem sols. Posar en pràctica noves tecnologies que no dominàvem per enregistrar-nos i trametre aquests vídeos. A veure, ha estat un exercici d'humilitat, de baixar el cot i d'acceptar que, bé, quan ajuntin totes les gravacions particulars de cadascun, tot això, diguéssim, quedarà arrodonit per al cant, la manca d'un compensarà el que fa un altre. Bé, aquesta ha estat la meva experiència de la meva afició, que procuraré continuar que sigui en el futur. Amb això m'acomiado de vosaltres, us desitjo molt bon estiu i us deixo una mostra d'un enregistrament d'aquests meus, per si el voleu escoltar. D'acord? Una molt bona abraçada i torno a repetir, molt bon estiu a tothom i a reveure. Adéu. Allà dalt dins del bosc, quan comença a ser fosc, refila el rossinyol. Cansador sabeu, diu, vine amb mi a fer-te el niu, que el meu cor no pot viure tan sol. Que el meu cor no pot viure tan sol. Jo duré molts aibrins, fem el niu aquí dins, que no el vegin les flors del redol. D'allà en siguis si em sents, cuida ben a corrents, que el meu cor no pot viure tan sol. Que el meu cor no pot viure tan sol. Seu aquí al meu costat, sota el cel estrellat, sentirem refilar el rossinyol. Cansador sabeu, diu, vine amb mi a fer-te el niu, que el meu cor no pot viure tan sol. Que el meu cor no pot